Benvinguts. S'imaginen que un dibuix animat d'aquells fets sobre paper de cop i volta pretengui independitzar-se i fins i tot escalar les seves posicions, progressar i arribar fins a l'animació per ordinador? Doncs aquest és el cas que plantejarà, que planteja el curt que veurem tot seguit. Aquest està fet d'Àlex Villagrasa i allà Àlex Villagrasa és avui entre nosaltres per presentar aquest curt. No perdem més temps i li donem un calorós aplaudiment per fer-lo arribar fins a dalt de l'auditori. Bueno, bona tarda. No, només presentar el curt, agrair a tota la gent de l'equip que ha vingut, a la família, i ja hem tardat una mica, hem fet tres anys de molta feina, però una cosa que ha durat poquet, així que no, si no us agrada no us veureu gaire, si us agrada fantàstic, i bueno, espero que us agradi. I desitgem molta sort a l'Àlex Villagrasa. I continuem en el món de la imaginació, perquè aquesta tarda la imaginació ens portarà també a viure un Nadal, però un Nadal de malson. I és que, segons sembla, les festes tradicionals, aquelles festes presumptament d'amor, companyonia, alegria, poden amagar també una bèstia salvatge i realment ferotge. Així com a mínim ho ha vist el director finès Jalmari Helander, que ja anys enrere va fer dos curts començant a donar algunes petites pinzellades de com pot ser de perillós esperar el Pare Noel. Ara, amb el llargmetratge Red Exports a Christmas Tale, sembla que tanca aquest cercle terrorífic. Rebem amb ell també un calorós aplaudiment, és Jalmari Helander. In the States, so I just want to say to you all that Merry Christmas. Doncs res més, facin córrer la imaginació que la sessió comença tot seguit. Bona tarda. Is there a little bit?